Hola famílies, jo sóc l'Elisa i avui us porto un joc cançó que parla d'un animal que coneixeu molt bé. És aquest. Una vaca. La cançó es diu La vaca Lua. I per fer-lo, primer hem de crear unes targetes ben xules semblants a les meves. No cal que les plastifiqueu, Però es tracta de crear unes targetes dels animals que fan sons. Doncs el gat, que fa miau, el cavall, que fa hi. Doncs això, podeu agafar fulls en brut o papers de colors i dibuixar-hi els animals. Si sou molt petits, doncs els pares i les mares que dibuixin els animals i vosaltres, doncs els podeu pintar. Vale? Doncs ja està. Una vegada tingueu això, del que es tracta és de fer el joc cançó. Per tant, el que farem és remenar totes les cartes, així ben remenades, perquè la vaca estigui a dintre, amagada entre les cartes. I ja veurem quan sortirà. Vale? Quan surti la vaca, s'acaba el joc. Sí? Doncs som-hi. Deixem les cartes aquí al costat sobre la taula i comencem la cançó. Us l'ensenyaré a poquet. És una cançó de ritme que fa 2 cops a la falda, 2 cops picant de mans. I després fa algun canvi més, però sempre són 2 cops, d'acord? Vinga, som-hi. La vaca lua, té 2 banyes i una cua. Vaca lua, la vaca lua, té 2 banyes i fa mu! Sempre em diuen els nens. Però llavors és quan hem de mirar l'animal, no la vaca. I hem de mirar quin animal ens ha sortit. Mireu qui m'ha sortit. Un porquet. I com fa el porquet? A veure. Fa oing, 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 oing. No és la vaca! Tornem-hi! La vaca lua, té 2 banyes i una cua. La vaca lua, té 2 banyes i fa... A veure quin animal ens ha sortit ara. Mireu qui ens ha sortit! Qui és aquest? El gos! I com fa el gos? No és la vaca tampoc! Tornem-hi! I així aniríem seguint fins que ens sortís la vaca. Doncs res, espero que us hagi agradat l'activitat i ens veiem a la propera. Salut! Adeu!